personalment me causa admiració per ser com és, i ara quasi diríem que estic mig enamorat d'aquesta planta, per la interacció que ha tingut amb els éssers humans, per la interacció que té amb la fauna marina i per seu anonimat. Així descriu Albert Arranz la Posidònia. L'escriptor ha publicat La cavallera de Posidó. Un dels animals tòtems del déu grec Posidó és justament els cavalls, aquesta crin, aquesta cabellera que tenen els cavalls. I la Posidònia, quan se balanceja per sonada, recorda un poc una cabellera. I bé, va ser un poc d'aquí que va venir el títol. Un llibre que parla de la Posidònia des de molts àmbits. Bueno, una cosa que em va cridar molt l'atenció, i que encara me crida i me fascina molt, és el fet que la Posidònia du damunt el planeta, com a mínim, el registre més antic és de 120 milions d'anys, i que la Posidònia oceànica, que és la que tenim nosaltres aquí, resulta que té unes cosines llunyanes a Austràlia. I això és degut, i això ja és la fascinació total per jo al manco, és degut en el moviment de les plaques tectòniques de la Terra i del moviment dels continents. Però una altra cosa que potser me fascina és, i surt un poc en el llibre, és la lluita que tenen els científics per intentar fer-nos entendre la importància de la Posidònia. Científics com Raquel Baquer, que participen en el llibre mitjançant una entrevista amb l'autor, preocupats per la influència del canvi climàtic sobre la Posidònia. Una planta que aquests dies mostra una floració massiva. No se fa cada any, però s'ha vist que augmenta de forma significativa els anys que la temperatura està molt elevada. És una manera que té la planta d'intentar sobreviure i d'enviar la seva descendència a zones on les condicions siguin més òptimes pel seu creixement. Què li agradaria en Albert que s'endugués al lector? No és una qüestió de protegir o no protegir. És una qüestió que estem en un moment tan crucial, no tan sols per la vida no humana, sinó per l'espècie humana sobretot, que s'ha de fer unes passes valents. I una de les passes valents és fer una protecció integral i sense excuses de la Posidònia. I això sí que m'agradaria que la gent que llegís el llibre s'endugués.